Us vinc a explicar una petita història que va passar ara fa 2 anys a un festival de Sabadell que es diu Ambassad, que podeu aneu-hi perquè és un festival magnífic. I hi anem cada any amb tota la meva família, religiosament. I ara fa 2 anys, la Clara, la germana, ens va cridar i ens va dir que ens havia de donar una notícia. I en aquell moment vaig pensar, toma, Bodorrio! Però resulta que no, resulta que va treure un sobret on a dins hi havia un dibuixet que deia que seríem una més a la família. Imagineu-vos després un concert de Pau Vallvé que... Bueno... I va ser arribar a casa, agafar el mòbil i que caigués tota una lletra per una nena així petitona que ens està fent superfeliços, que és l'Olivia, i que diu així. Ja no hay que empastillar.